hem fet el vídeo de l'Espanyol i ara farem el del Arsenal. Highbury, Arsenal. el de l'Arsenal. Ok, babies? So... Tinc dubtes, ja estic pensant que ja tinc dubtes, tio. Tinc dubtes. Ara anem a per ho diem per si no heu vist l'altre vídeo. Jo en l'altre vídeo li he preguntat anava el Gerard, tio. Li he preguntat al Mas, el meu soci del vermut, la plantilla de l'Espanyol sencera, i ell m'ha dit si els venia, els cedia o se'ls quedava. O se'ls follava. O se'ls quedava, sí. Això no ho hem dit, podríem haver dit en plan quin jugador... tier list. Pues ho farem, no veia el vídeo. No, però ho farem en el meu vídeo. En el de l'Arsenal diré quin follaré, en el de l'Espanyol no. L'Arteta jo me'l follava d'una. Jo també, el primer. És això. Ara ell em dirà jugadors de l'Arsenal i jo haig de decidir si me'ls quedo o no. I Vermut sí que no en queda, perquè hem fet la introducció, el vídeo a l'Espanyol i ja no queda. Aviam, comencem. Els dos porters. David, Raya, el quedo, i contracte vitalici de ben com. Fàcil, crec, no? Per tothom que sabia no sé com polles no ha jugat a la selecció de titular. El possible debat era amb Joan, vale? No hem parlat d'això més de nou. Per mi, intento que no em segui, però per mi Raya em sembla un jugador molt més complet, que s'ha provat en el major escenari, que és la final de la Champions, no? On va parar penals a sobre, però bueno, que Raya me'l quedo i que no sé com Unai Simón li ha robat el lloc a la selecció, però bueno, temes que a vegades no s'entenen de seleccions, però també tenen el seu sentit, vulguis o no? Tenen el seu sentit, tot i que tothom, jo crec que tothom, fins i tot Luis de la Fuente, poder sap que és millor Raya, però pensa que per l'equip o per d'esto d'equip va millor l'altre. Què més ha de fer Raya a la seva carrera? Guanyar la Champions, que és l'únic que va faltar, no l'Espineta, però ha guanyat la Lliga, ha guanyat el seu tercer grec guador de la Premier seguit, no sé què més ha de fer, però bueno, és igual. Seguim. Kepa, jo penso que està cedit. Rai, ens acabem, perdó. Kepa crec que està cedit amb una opció de compra rara, fora de la meva vista, el vull fora, no sé si l'hem fitxat o no, però jo el vull fora de la meva vista. Kepa fora. I per tant, o pujar al Setford, que aquí no és el de la cantera, i buscar un segon porter que et valgui la pena, perquè Kepa... No. Tampoc ha tingut moltes oportunitats, no? Bueno, però el va fotre a la final de la Carabao Cup i va fotre pena. I també, bueno... No ho entenc, no, jo no. Això de tenir un porter suplent i que li hagis de veure minuts, estem jugant-nos un títol, tens el millor porter del món, has de fotre Kepa perquè és la seva competició. No estem amb benjamins. Saps? Vull dir, qui es mereix el titular és Raya. No és el Rosario Sánchez. Era el primer títol, a sobre va ser un moment molt crític, era contra el City. Raya. Comencem amb defenses. Saliba. Crec que no, a diferència amb l'Espanyol que has parlat una mica, jo crec que amb els dos centrals ja els pots... Crec que no cal dir molt, aquí sàpiga Saliba i Gabriel Magallanes. Els millors centrals, per no dir els millors que hi ha. La millor parella segur? Per sol, bueno, jo dic que sí, però aquí és debat. No cal dir res. A sobre són potser els dos jugadors, entren al top 3 millors jugadors de la temporada, més importants, els dos centrals, potser entren. Gabriel millor que Saliba aquest any? Sí que va estar lesionat. A mi m'agrada més Saliba. Sí, perquè és més tècnic, no? Però Gabriel és més un central La temporada passada sí que va ser millor Gabriel, per bastant a sobre, sense desmeritar a Saliba, però aquest any ha estat més igualat, no sé. Gabriel és una bèstia física, bueno, els dos són bèsties físiques. Timber. Me'l quedo, em sembla el millor lateral de la Premier, del món no t'ho puc dir, perquè falta veure a Hakimi un any sencer. Llàstima de les lesions, llàstima que s'ha lesionat a final de temporada, a sobre quan s'ha recuperat i ha anat convocat a Holanda al Mundial s'ha tornat a lesionar, pobre. S'ha anat ja al Mundial? Sí, està de vacances el tio. El tio està de vacances, perquè crec que no va arribar a viatjar, no estic segur. Putada. I han portat un en el seu lloc? No ho sé, la veritat. Però bueno, Timber em sembla el millor central de la Lliga i és el millor lateral, perdó, tot i que pot jugar central, que sí, que me'l quedo. Hincapié, de fet, crec que ahir o abans d'ahir, aquesta setmana s'ha fet oficial perquè tècnicament estava cedit pel Bayern Leverkusen. En sèrio? Però bueno, era amb una, no sé si opció o obligació, però bueno, hem exercit, ja és de l'Arsenal. Me'l quedo, però no m'agrada tant, haig de dir, com per ser titular amb l'Arsenal. Serà un perfil massa defensiu. És un jugador molt polivalent. Però massa defensiu. A mi m'agrada Calafiorissa. A mi Hincapié realment venia de jugar de central, és molt bo defensivament. Bueno, però pots tenir-lo aquell central lateral. Però per això, però de titular no vull. De titular no. Perquè jo vull un lateral que ofereixi més en atac, que ofereixi més al mig del camp, un lateral invertit, i jo sóc team
o Calafiori o, bueno, Lewis Kelly, que arribarem. Ben White. Jo crec que ha arribat el moment, Si ell vol quedar-se com a suplent, o sigui, em sembla... On pots trobar un lateral suplent millor que Ben White? Hi ha l'opció de vendre White, buscar algú més jove, buscar algú amb més projecció, però a mi White m'ha donat molt, m'agrada molt, no ha sigut la millor temporada, però perquè ha trigat a tenir minuts, i clar, no pots estar tants mesos sense donar-li minuts a White i esperar que sigui com abans. 60 quilos va costar White. Sí, no? I va arribar com a central. Aquest tio va jugar la primera setmana. És un altre que és molt polivalent. Que ara ja poder ni se'n recorda jugar a central, no? Però... I la putada que quan està tornant a tenir minuts perquè Timber s'havia lesionat, es va lesionar ell i per això va haver de jugar amb Mosquera lateral a la final de la Champions i s'ha perdut el Mundial, que deien que possiblement anava convocat perquè tenia merder amb la selecció d'abans, però amb Tuchel semblava que anava convocat. Però jo, si ell es pot quedar, si ell es vol quedar, jo me'l quedo, tio. I amb Calafiori què fem? Doncs... alguna hauràs de fer fora, cabron. Home, és que aquí hi ha menys joc perquè ho hem guanyat quasi tot, saps? Llavors... Ja, I per mi el problema no està a la defensa, precisament, que ja hi arribarem. Com a jugador m'agrada més que Hincapié. Què passa? El perfil. Què passa? Que no juga 10 partits seguits. Ja, tio. Això és una putada. Si arriba una bona oferta... s'ha de plantejar. Però igual que s'ha de plantejar amb Hincapié, però no és realista perquè l'acabem de fitxar. Però a mi personalment no. Però si arriba una bona oferta, s'ha de plantejar. Perquè és un jugador que se'n va per on amb Itàlia i torna lesionat sempre. I això fa que no agafi regularitat i després jugui i no sigui el seu màxim nivell. Jo me'l quedaria... qualitat té el tio, se li veu cosites. Sí, jo me'l quedo, però si arriba una bona oferta, pues es valora. Mosquera? Me'l quedo, 100%, me'l quedo. Ha demostrat que... És que és jove, sobre 21 anys. De lateral li costa una mica, el vas veure a la final, que no està fent un mal partit, però fins al penal, però de central, em sembla un centralàs. Sí. És un bon jugador. Podria haver anat al Mundial perfectament, perfectament. No de titular, no dic titular, però Mosquera me'l quedo, sens dubte. Demà és el seu cumple, tio. Sí? Pues no sé quan passarà el vídeo, però... Farà 22. Tio. Bro. Ah, si ets espanyol. És espanyol. Felicidades, Tete. Bueno, però és de València, no? Vull dir, per això li digo Tete. Ja, felicidades, Nano. En català. Nano. Felicitats, tio. Felicitats per la temporada que has fet, tio. Congrats. La final molt malament, no? Lewis... Me'l quedo. Lewis Kelly. Me'l quedo. Sobre ara... Hòstia, 19 anys, bro. Per això, la gent es posa nerviosa molt ràpid. Li està donant oportunitats de pivot. De fet, al final va jugar Miles Lewis Kelly i no Zubimendi. Però jo Miles me'l quedo de lateral, de pivot, el que sigui. Molt polivalent, també, molt. No, és que me'l quedo. I 19 anys. És una bogeria. No ha anat, no? A Anglaterra. No, perquè ha començat a jugar tard, la veritat, ha començat a jugar tard. Fins que no va baixar el nivell Zubimendi. Bueno, aquest claríssim, Declan, Big Deck. Amb tatu la seva cara, si fa falta perquè es quedi. Deck. Contracte vitalici, també. Molt bon jugador. Possiblement el millor, no sé què opines tu. Molt complet. No sé què opines tu. Sí. Des de fora? Sí. No. Serà el millor jugador de l'Arsenal. Sí, perquè estaria ja ahir amb els centrals, per mi. Però, hòstia... Però l'any que ha fet, els balons que té... I la regularitat, tio. És que Odegaard en el seu moment s'argumenta que era el millor, Saka s'argumenta que era el millor, però és que la regularitat que té Rice... És que no l'he vist. I lo complet que és, bro. I ho juga tot, o sigui... No es lesiona, que és molt important, això. És molt fort. 55%. I amb el joc que té no sé com no es lesiona. Mikel. Jo me'l quedo, perquè sobre aquest any s'ha tornat... És que és això, tots es lesionen molt. Jo me'l quedo... El que heu de fer fora és el preparador físic, bro. Aquest sí que aquest no me'l quedo, però això ha passat sempre, no sé. Me'l quedo, si arribés una bona oferta, s'escolta. Té 30 anys ja... Però m'agrada molt. Un altre jugador molt polivalent. És que és això. És que tenim jugadors molt polivalents. I jo crec que hagués sigut més important, va jugar de nou. Jo crec que hagués sigut més important, però es va tornar a lesionar i ara ha arribat pel Mundial. Veiem què tal amb Espanya, que tampoc ha jugat de titular amb Espanya, però bueno, l'altre dia va tenir minuts. No, ha tingut minuts tots els partits, bro. Sí, Mas. De moment. Me'l quedo. L'acabem de fitxar, no ha sigut una bona temporada, o sigui, no la millor, però bueno, té qualitat, ha d'explotar encara, però no se'l pot vendre ja, ni molt menys. No, o sigui, algun anyet més. És un fitxatge molt romàntic, és del romanticisme al futbol, era de la cantera de petit, ha tornat a casa, se li ha de donar, bueno, no et dic ni un any, se li ha de donar 2 anys mínim. Ui, el nom que estic veient. Zubi.
És que ha anat de més a menys, Jo me'l quedava 100%, honestament. Jo també perquè no és just, perquè ha fet molt bona primera part de temporada, per segona temporada fluixa, segona meitat de temporada fluixa, no se'l pot tirar. Va tenir alguna cagada, que recordo. Sí, un parell o tres. En algun partit, ara no sé però quin. és que és molt bo, ha de tornar a recuperar el nivell. A mi m'encanta, una qualitat. Sí, i se l'està criticant molt a Anglaterra, perquè allà a Anglaterra, si no són anglesos, se'ls carreguen a la mínima. Però bueno, jo me'l quedo també i a veure què tal aquest any, tio. Martin Odegaard. No sé si és un popular opinion, però jo me'l quedo. Hòstia, m'ha sobtat això que has dit. Jo me'l quedo. Jo pensava que anaves a dir, si has dit un popular opinion, pensava que anaves a dir No. venies. No. La gent el vol fora, La gent mires Twitter Arsenal. Aviam, també et dic, per una bona oferta és el típic que has de vendre. Sí, pot ser. Però és que és el capità, tio. És el capità. Hòstia, és que ve temporada s'ha marcat. Però és que... Un gol, 7 assistències només, per un jugador que ha de ser... Però mira fa 2 temporades, tio. Diferencial. Mira fa 2 temporades, va fotre 12 gols o més a Lliga sent mitja punta, tio. No, jo el que he vist amb Odegaard, el prime d'Odegaard, jo no l'he vist des del prime d'Ozil, a l'Arsenal. Quant a perfil de jugador... Sí, és un jugador que és molt diferencial, que a sobre és un jugador que és zero egoista amb el futbol, o sigui, és molt de donar-la, que poder per això tampoc no fa tantes estadístiques, inclús en el seu millor any poder 11 gols, 11 assistències, si fos egoista hagués fet 20-20. Double. L'he vist carregar-se l'equip a l'esquena, tio, en més d'una cosa. Fins i tot aquest any, que un altre, és molt pesat, però ho dic molt, s'ha lesionat. Odegaard aquest any ha sigut molt dolent, s'ha lesionat com 3 vegades, o 4, tio, ha sigut molt fort. També jo crec que quan fitxeu heu de fixar-vos. Ja, però Odegaard no era així. Odegaard no s'havia lesionat els últims anys. Hòstia, me'n recordo molt d'Odegaard quan va sortir al Madrid, tio. Que pintava, saps? Quan va anar al Vitesse, s'ha dit. Hòstia, sí. Que pintava una locura, que realment ho ha sigut, no? Però ha tardat. Pintava una locura al Madrid. Clar, pintava una locura com abans, o sigui, de 18 anys, i amb 18 anys sí que li va costar una mica. A la Real va recuperar el nivell una mica. A la Real va ser la locura, aquell any va ser el decisiu. Però sí que és veritat que el Madrid va ser mala època, perquè el mig del camp al Madrid... Clar, tenies allà, poder tenir James, Ozil i Modric i se puta mare. No, Ozil ja no, cabron. No, Ozil no, però James sí. Isco... James quan va debutar sí... James crec que sí, no, Ozil m'he fort. Ozil ja estava a l'Arsenal. Però... Sí, no, estava clar. Encara va jugar amb Cristiano i tal, és aquella època. Hòstia, aquest em sobta veure aquí. Fabio. Torna, no, aquest? Fabio Vieira. Aquest no sé si torna. Què tal poso jo, on el vols? Sí. Confiava més, pensar que la rebentaria amb l'Hamburgo, s'ha dit, però... Ja van anar cedit al Porto. Si el vam fitxar al Porto, van anar cedit al Porto i el Porto no se'l va voler quedar, imagina't. Fora. Fabio Vieira pintava bé, una molt bona esquerra, tio, però fora. Norgard. Christian Nørgaard. Fora, sí, no sé, és que no ha jugat, no el veig amb nivell per l'Arsenal. Bueno, bro, per fer banquillo... És el típic Jorginho, bro. No, pitjor, és bastant pitjor. Yeah. No m'ha desagradat tampoc, però és un jugador una mica mediocre per l'Arsenal. És això, per fer banquillo i fer bulto vale, però com a jugador... Però també necessites jugadors així, bro. Sí, no, però com a jugador fora, per el que és qualitat. Si pot venir algú millor, saps? Hòstia, Nwaneri, bro. S'ha dit. S'ha dit un altre any? No ho ha fet bé el Marsella? Pocs partits, poc protagonisme. Va començar jugant, però no va acabar. Jo el cediria a la Premier, si pot ser, tio. Però no el pots vendre. I tampoc el pots fer jugar. Un equip com el Marsella, futbol molt diferent, a sobre també... El Marsella és el típic equip que sempre té problemes. L'afició molt dura. Amb l'afició problemàtica, amb directius corruptes, que si ara Pales i no sé què, saps? Això em molaria a un Pales, saps? Sí, jo crec que és Pales, un equip mitja taula, tal, o per lluitar el descens, però que es curteixi a Premier i que tingui minuts, sobretot, perquè el pobre no ha tingut. És 19 anys, molt jove encara. No el pots vendre. Però tampoc el puc fer jugar... Per què no jugarà? I per lo que vindrà ara, que ara parlarem. Bukayo. Arsenal. Booyaka! Suck a nigga dick! Bukayo me'l quedo. Esclar, Bukayo. Mala temporada, però bueno, és que és Bukayo, Saka. Booyaka! Li caurà una estàtua de el que guanyi l'Arsenal. És que és la insígnia. Es va treure del pou en el seu moment. Dèiem el millor jugador? No, no és el millor jugador. Per el que he dit, per la regularitat. No és el millor jugador, però és el noi de la casa i en això també es nota molt.
també fa que decideixis una I que no se li ha regalat res per ser noi de la casa, saps? Va començar sent lateral, se'l va pujar a l'extrem perquè era boníssim. No, s'ho ha guanyat el tio. Gyökeres. Me'l quedo, però m'agradaria buscar una alternativa, una altra opció. Però clar. Sí, un jugador diferent, no? Perquè amb Havertz no trobes tant un jugador tan diferent, o sigui que són, però jo crec que prefereixo més un perfil més Gabriel, estan bé. Un Julián. Un jugador més qualitat. Està sonant no sé què d'un intercanvi Julián per Gyökeres més pasta. Julián havia dit que el seu somni era el Barça. Però jo això no ho faria. O sigui, Gyökeres per Julián amb pasta, afegint Gyökeres i pasta, no ho faria. No ho faria. Venda quanta pasta. No em dóna les garanties. Hòstia, Julián és molt millor jugador. Però no ho faria. Julián ja ha dit que s'ha des del Barça. Gyökeres el volia tot el món, va triar l'Arsenal. I cony, què ha fet? Quants gols ha fet Gyökeres la seva primera temporada? 21. 21 gols. Sí, que venia a fer-ne 50 a Portugal, però el primer any a Premier, 21 gols. Sí, no, se li ha donat. I marca contra l'Atlético, va fer un contra l'Atlético. Les crítiques no són tant en quant a estadístiques, sinó en quant a joc. Al principi sí que eren estadístiques, però és que el 2026 ha millorat molt. Però és que també has d'entendre, bro, quin jugador tens davant. Clar, jo ho vaig dir. No hi pots demanar a Gyökeres que sigui Aubameyang, que sigui Henry. Però veníem tant de temps, veníem amb aquest perfil de fals nou, de Havertz, de Lacazette, Gabriel Jesus, però no nous, però de fals nous, vull dir. Que ara ve un nou amb poc toque, quan a passar a associar-se, i hòstia, ens estranyem. Bueno, estan buscant això, un perfil diferent al que ja teníem per fotre 21 gols, com a mínim. I jo crec que l'any que ve, com que la tendència ha sigut positiva, el 2026 ha sigut molt millor que el 2025, o sigui, la segona volta, pot pujar aquesta xifra, que ens ajuda. O sigui, encara que no sigui el millor jugador tècnicament, aquests 21 gols ens han donat molt, saps? Kai, Havertz me l'estimo molt i crec que pot tenir minuts a l'Arsenal, o sigui, pot ser important, però si arribés una bona oferta el vendria, saps què vull dir? Jo estic d'acord amb tu. Però m'agrada més que tu, que sé que a tu no t'agrada massa. No m'agrada gens, bro. A mi sí. A mi sí, l'estic veient amb Alemanya i no m'està desagradant. Sí, jo entenc el que dius, però jo el veig un jugador, a part que no té sang, el veig sense sang, que això em fa molt a mi. Honestament, jo m'agraden els jugadors sentimentals, saps? Igual que veig el Saka. Sentimental, va plorar el primer any que no vam guanyar la Lliga, va plorar, Ja no em refereixo tant a això, em refereixo més a sang, a actitud en el camp, saps? A voler d'agressiu. Això sí. I això, perquè a mi em fa poder... Que és un tio que després té les seves estadístiques, les té. Té més gol del que sembla. Sí, això t'ho compro. Una bona oferta el venc. Però per vendre Havertz i perquè vingui algú del rotllo del nivell, no. Vens a Havertz per fer pasta, per fitxar Julián, òbviament venc a Havertz, però... Bueno, Trossard. Leandro Trossard, el Besiktas. És que ara diràs un nom que el vull més fora. Martinelli va bé. I me l'estimo molt més que Trossard, Trossard, de fet, és potser el campió pitjor de la plantilla. Sempre ho has dit. Martinelli me l'estimo molt, però és que ja porta uns anys massa. No és jugador per... Un dels dos ha de marxar segur. No és jugador per l'Arsenal, Martinelli. Un dels dos ha de marxar segur. Ha de marxar un dels dos i fitxar algú top. O marxar els dos i fitxar dos. Martinelli de marxar 100%. Sí, imagina't un Leao. Sona un grec que no és tan... Un grec, tio, del Bruges, crec. No és garanties, aquest tio no ve aquí com a estrella de ser el titular indiscutible. Sí, però ja és algo diferent. Però jo vull un... No, i tot també és sang nova, bro. Però jo no sé si és molt demanar, crec que no, tenint en compte on ha arribat l'Arsenal ja. Jo vull una estrella, rotllo, un Kvaratskhelia, si fos, o sigui, encara que sigui un Leao, un extrem esquerre confirmat, saps? Que després pot sortir pitjor, però Trossard va començar la temporada, ha acabat malament, Martinelli no la va ni començar bé. Per mi és el punt feble de l'Arsenal, l'extrem esquerre. Sí, total. Madueke què? Madueke, com a suplent me'l quedava, perquè va costar pasta. Si no recuperes els 60 milions que ens va costar, que no ho entenc, si no recuperes aquesta pasta o gran part, s'ha de quedar. Però tampoc no ha fet mala temporada, tio. No, però és un tio limitat. D'aquí, qualitat la té, però la seva presa de decisions és pèssima, tio. És pèssima. Però bueno, me'l quedo com a suplent. Jesus! Venta, no? Ja toca. Em sap molt greu. Abans del Mundial 2022 semblava Ronaldo Nazario. És que per qualitats
és una locura. És el millor. Per qualitats és una puta Però locura. després no té gol, no té res, és que no té res. No és sa, perquè es lesiona sempre. Per tant, ens ha donat molt, ens va fer el pas aquest de ser un equip que buscava entrar a Champions, a ser un equip que buscava la Premier, va ser gràcies a incorporacions com ell, Zinchenko, però ja està, ja la seva època. Ha fet el seu... Nelson, fora jo crec que és... Estimo molt, cantarà... Està molt clar aquest. M'he deixat algun d'apuntar. Aquest va debutar amb Wenger, tio. I anava cedit amb Wenger. I mai ha acabat d'explotar. Em sap molt greu, em cau molt bé. És això, és un cantarà, sempre fan mal. Però fora. Aquest jo crec que és molt clar. I Douman també jo crec que és molt clar. Ha tomat... No, sessió. No. No? Encara no. Vale. Per això cedeixo a Nwaneri. Vale. Douman... Me'l quedo, tio. Perquè vagi agafant... Me'l quedo, és molt jove, o sigui, se'l pot cedir l'any que ve. Me'l quedo perquè aquest any, si Arteta hagués sigut més valent, hagués tingut més minuts en comptes de... És un tio que pot jugar a l'extrem dret o pot jugar a mitja punta, també. I podria haver tingut... Quan Saka està lesionat i després Odegaard, podria haver tingut més minuts. Vale. I tenint en compte que se'ns lesiona sempre algú, doncs me'l quedo, tio. És jove, no sé si encara pot anar amb el filial o alguna cosa, però encara no el cediria jo. És molt jove, no? Amb 16 anys no el pots enviar a un xaval de 16 anys a, jo que sé, a la Bundesliga a viure a Alemanya, saps? Ja, poder ser les follen. Té 16-17 anys, tio. Ja, no em sembla mala justificació. Me'l quedo i ja el cediré més tard. Jo t'ho compro, Sí, bro. compres? Et compro bastant el que has fet, bro. He vengut a penya, Has vengut a penya. Vale, anem a fer un repasito. Repasito express. Els que vens, vale. Kepa, Fabio Vieira, Norgard, Havertz, Nelson, Gabriel Jesus i Martinelli. Havertz molt mal, I s'ha una sí. I segueixes a Nwaneri. Decisions dures, però ens ha faltat l'espineta de la Champions. Us ha faltat i per la Lliga també canviant alguna cosa jo crec que haguéssiu pogut patir molt menys, saps? Perquè anàveu molt bé. I el City acaba de fitxar l'Eliot Anderson per 100 i pico, hem de fer alguna nosaltres també, no ens podem quedar de braços creuats. Si no, tornarà el City a... Sembla un bòler, bro. 105, a mi m'encanta. Un bòler, 150 quilos, hem de fer alguna cosa. Això és la Premier. S'ha d'aconseguir alguna de pasta, bro. Seguir en la puja i... I heu de tenir pasta. Perquè el que heu tant, guanyat i això que l'Arsenal ara mateix normalment fitxa bé. Sí. Tu m'acabo un puta mare el sol. Sí, ara és mala hora, però bueno. Bueno, acabem ja. Acabem el vídeo, tanquem ja, no? Portem un molt bon rato parlant de futbol. Aquí ja, però ja és el que... Sí, aquests vídeos potser han quedat, tant el de l'Espanyol com el de l'Arsenal han quedat una mica més seriosos, no? Però perquè al final són els nostres equips, ens ho prenem molt en sèrio, més del que hauríem potser, i perquè ens agrada molt parlar d'això, ja vindran altres coses més... És el que hem dit, que farem una mica el que ens vingui de gust. Sí, literalment, el que ens vingui de gust, i avui ens venia de gust això, i també és el que hem vist que podíem fer, i pues pa'lante. Ja prepararem coses més provades, perquè això ha sigut improvisat, cal dir. Sí. Ja prepararem coses més informals, no més de... Més guais. Dir quatre tonteries, no? Sí, bueno. Moltes gràcies, teniu les nostres xarxes, no? Sí. On ens mantindrem informats de tot, no? I tant. I ja està. I aquí està. I ens veiem... doneu suport al nostre projecte. Sisplau. I ens veiem amb un vermut ple el segon dia, perquè ara ja no en queda, tio. Vinga. Booyaka!